La policia local commemora la festa del seu patró, Sant Rafel, i per celebrar-ho, l'Ajuntament ha organitzat un acte de reconeixement de la seva tasca a la ciutat. Viladecans és eh, una de les ciutats del Baix Llobregat eh, més segures. Això és es gràcies al treball conjunt, policia local, Mossos d'Esquadra, que en les reunions de coordinació setmanals hacen puntualitzacions concretes en punts estratègics de Vila de Amb actuacions conjuntes amb amb els diferents cossos de policia ens ha permès intervindre amb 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 situacions que eren molt molt delicades i per tant destaca primer els fruits d'aquesta col·laboració i segon també un tema que ens està portant molts molts problemes que era eh, els canvis de trànsit motiu de les obres de Can Alemany, que també han significat un desplegament especial de de la nostra policia que s'estan fent tots els esforços que s'està cada dia també mirant de com corregir els, els problemes que puguin sortir i crec que, que cal valorar aquesta capacitat per una part de coordinar-se i per una altra part d'adaptar-se als, als diferents problemes. Durant l'acte s'han lliurat les distincions als agents que fa 20 anys que formen part de la policia local.